Jo era ballaora de... com així tinc moltes amigues que són ballaores. Per coses de la vida jo no puc ballar. Doncs jo tots els anys quan venen danses em dóna molta ràbia, perquè no puc ballar. Jo en casa em faig la cadena i em faig la festa i en quedé. I estic en la plaça i els meus peus es menegen. I un any estava jo molt melancòlica, molt blaneta, i vaig escriure una poesia. I vaig a llegir-la. Si en deixeu, si no en deixeu me'n vaig, Les coses de la vida. Ella ballava al so del tabal i del zaina, soles. Baixava fins a la plaça on l'esperava el ballaor. La font i l'aranya amb la llum il·luminada. Un encontre sublim i dolç, elles sabedores són. Recollia caputxó de caramels com una xiqueta il·lusionada. Ella ja no balla, capriç del destí. Tenia angoixa, lluitava dins d'ella, no volia entendre, no podia, no entén per què no pot ballar més. Ella ja no balla, sols una estoneta a casa, cadena, revolta i llarga. Ella plora per dins, no la veu ningú. Baixa a la plaça, ja no balla. Li repiquen dins del cor castanyoles, tabal i dolçaina. La reina i la font la miren angoixades i diuen: què li passa? La vida són etapes, esta hauria de tancar. Deixarem un rellam de llum per si de cas. Ella observa, mira i calla, però no balla. Txelo Ferrer. Moltes gràcies.